Són les 9 de la nit i els 3 escenaris del Medusa Sun Beach Festival estan funcionant ja a ple rendiment. Això està ple de gent jove que ha vingut a passar-ho bé amb la música electrònica fins les 8 del matí. La majoria de la gent compta que és un festival molt barat, que està a molt bon preu, que està bé que facin aquest tipus d'esdeveniments a Cullera i que a més estan propers de la platja. ¿Por qué has decidido venir a este festival y qué es lo que te gusta de este festival? Porque soy de GMC y vengo al festival este porque, vamos, hay un montón de DJs. Bueno, ya habéis tenido un grupo grande de gente, ¿no? Sí, normal. Muy grande. ¿Y aguantaréis hasta las 8 de la mañana? Hasta las 8 no me falta. Hasta que Ja que fan un festival per gent jove, doncs venim a gaudir de la festa i a disfrutar del dia perquè s'acaba l'estiu. És molt econòmic, no? Que és molt econòmic. Tota la nit, tot el dia. Home, xupitos no. Bueno, i una cosa, això dura molt, aguantareu? Perquè és tot el dia i hasta les 8. Claro que ho aguantem. Som de Cullera i és de Com Cullera. jovens. Som del costat d'ací de Cullera, podem anar després a dormir i tal, i la veritat és que per el panorama que n'hi havia de dia ja està prou bé. El fet de tindre este tipus de festival, la marxa que du i tal, però a més a vora platja i a un preu assequible, influís també? Sí, però podria ser un poc més barat dins del recinte.